Eso cuando sí, es igual. Sí. ¡Hola, fascistas! Non sono belli. No conecta que parli. A mi m'ajuda no. Durant l'últim període de la República, canviat el nom a partir d'una consulta popular. L'any 2001, un grup neonazi va convocar la convocatòria i mostrar que a Gramenet els fascistes no hi tenen cabuda. La mobilització ciutadana va aconseguir que desconvoqués i milers de persones sortissin al carrer a manifestar el seu rebuig. Ja fa 3 anys de la memòria històrica de la nostra ciutat. Avui, a la nostra ciutat, el fascisme ho tenim personificat en elements i organitzacions fascistes i racistes com Plataforma per